Avui en dia tothom és conscient de la importància que va tenir la revolució industrial al llarg del segle passat. Ens falten eines, en canvi, per entendre fins a quin punt ens afecta i ens afectarà la revolució digital. L'economia industrial va créixer al mateix ritme que les vies de comunicació com carreteres, vies de tren i transport en vaixell, que encara avui asseguren el moviment de mercaderies i persones. La base sobre la qual se sustenta l'economia actual té un afegit, una nova infraestructura que transporta la informació i el coneixement. Aquesta nova via de transport s'anomena Internet. Com més ràpid va Internet, més ràpid i millor va l'economia capitalista. Tothom vol anar ràpid i per fer-ho cal tenir fibra òptica, un cable de plàstic que transmet la informació a la velocitat de la llum. Tots els sectors econòmics i el 5G dels dispositius mòbils depenen de la fibra òptica, que té una capacitat pràcticament infinita. Els canvis que genera el nostre dia a dia són cada cop més notables. L'accés a l'Internet ràpid avui en dia s'ha convertit en una necessitat bàsica. L'accés a l'educació, a la informació, al teletreball o fins i tot l'accés als serveis sanitaris en depenen cada vegada més. Però a Catalunya, les zones rurals han quedat 10 anys enrere respecte a les grans ciutats. Revertir-ho és possible, però la nostra societat es caracteritza per la falta d'atenció a moltes de les necessitats del camp. Les grans operadores asseguren que no els surt a compte fer arribar la fibra òptica a zones poc poblades. Per la seva banda, el govern de Catalunya està desplegant una xarxa pròpia, però aquesta es va prometre, ara ja fa quasi una dècada, i encara no té data d'arribada a la meitat dels municipis catalans. Al·legant manca de pressupost, el govern va delegar el desplegament i la titularitat de la xarxa a Telefònica, que ha aprofitat per fer-ne un ús especulatiu. Veurem les conseqüències de no tenir accés a una bona infraestructura de telecomunicacions i com l'empenta d'una comarca agrícola pot aconseguir en l'àmbit tecnològic el que el govern de Catalunya no ha fet en una dècada. Tot i tenir el vent en contra, molts pobles petits s'han armat de coneixement i han pogut fer allò que les grans operadores han fet creure impossible. Buenas tardes, soy María José de Ventas Movistar. ¿Qué producto desea contratar? Hola, buenas. Querría contratar un plan de fibra. ¿En qué localidad se encuentra? En Flix, Tarragona. Vale, vamos a mirarlo. Bueno, les llega cobre, que tiene hasta 20 megas de ADSL y máxima velocidad. Ajá. Pero ¿hay cobertura de fibra óptica aquí? No, cobertura no. Tiene de momento. Yo para mi trabajo necesito conectarme con fibra óptica. Bueno, fibra óptica en su pueblo no llega, disculpe. No llega. Flix no llega. Y no está No, plan... de no está... momento no. Sí, pero ¿hay algún pronóstico de cuándo va a llegar la fibra óptica? No, pronóstico no hay. Un poble que era molt ric, que sempre anaves a tot arreu i sempre dient sou de Flix. Ara han de dir, vivim al costat de la nuclear, per saber que som de Flix. Abans no, abans el nom de Flix anava a tot arreu. Pensa que quan estava a la fàbrica, el que és el barri, que és la zona que està a la fàbrica, hi havia unes cases precioses que aquí venien els espectacles més bons de tota Espanya. Venien els cantants més famosos de tota Espanya. Per una verbena d'un dia. Hi havia molta prosperitat. I ara, bueno, fa pena, fa molta pena. A mi, per almenys, fa molta pena perquè s'ha perdut molt i meus fills han dit que marxi igual que els fills de molts. Aquest és en Ferran Reyes, un expert en comunicació de Flix que viu a Barcelona i que vol tornar al poble. La seva feina li permet teletreballar, però a la seva comarca la connexió a internet és massa lenta i inestable. A Barcelona, en Ferran pot treballar, gràcies a la fibra, unes 100 vegades més ràpid que des del seu poble natal, on hauria de treballar molt pitjor amb una obsoleta connexió ADSL. En Ferran ha vist com la seva comarca ha lluitat llargament i en va per un servei ferroviari digne. Tot i així manté l'esperança en la fibra òptica, una tecnologia que podria ajudar a frenar el despoblament de la zona. Per això ha creat Ens toquen la fibra, una plataforma ciutadana que reclama l'accés a la fibra dels pobles de l'Ebre. Neixen moltes plataformes, trens dignes i, per exemple, Ens toquen la fibra, no? Són diferents cares de la mateixa moneda, que és el desequilibri territorial, no? Este centrar-ho tot en la zona urbana i deixar les zones rurals com una segona
Catalunya. No només ens estem despoblant de gent físicament parlant, sinó que també ens estem despoblant de coneixement. I això és potser el més trist de tot. La manca de solucions ofertes per part de les operadores porta el Ferran a teixir una xarxa de pressió sobre l'administració autonòmica. No ha tingut problemes per trobar aliats, tant en particulars i empreses com en ajuntaments. Ferran, Com esteu, Ivan? molt bé, i tu? Anem a veure Nemon? L'empresa Nemon crea aplicacions informàtiques per a la gestió i comercialització d'energia, una activitat puntera per a una zona rural que sorgeix per la proximitat de la central nuclear d'Ascó. Com a molts llocs de la comarca, aquí pateixen talls de connexió freqüents que dificulten la tasca dels enginyers i programadors. Hi ha dies que tenim problemes per treballar, la tecnologia que utilitzem per connectar-nos a internet, que no té prou ample de banda o que no és lo estable que esperaries, i això provoca que no siguis tot el productiu que esperaries ser moltes vegades. El rendiment cau i cau al nivell que realment t'interrompeix la forma de treballar. Les comarques de l'Ebre podrien atraure nous veïns perquè ofereixen preus més assequibles i millor qualitat de vida que les grans capitals. Però si no hi ha comunicacions, no hi ha jovent. Tens a les grans ciutats lloguers superelevats, costos de manteniment de les criatures, guarderies, menjadors, que són caríssims. Ostres, ja que has invertit, has format a un munt de gent i aquesta gent potser podria estar vertebrada al territori, potser per voluntat ho voldrien fer, però es troben en que no tenen la infraestructura per poder-ho fer. Mentre no arriba la fibra a les comarques de l'Ebre, empreses com Nemon recorren al radioenllaç. Amb antenes com aquesta es poden connectar a internet de manera més ràpida que amb la DSL convencional. El que passa és que quan fa mal temps pateix interrupcions, no funciona tan bé. Per això la plataforma Ens toquen la fibra organitza trobades per intentar buscar solucions a aquest problema. Benvinguts a aquesta trobada de Ens toquen la fibra. És la tercera ja. Si volem tornar al poble, tots els que estem estudiant fora, vetllar pel desplegament de la fibra òptica és una prioritat. No és normal l'estat en el que ens trobem, en unes velocitats que són lamentables. I tota la informació que poguéssim tenir i tot el que es pugui fer és un avanç per a nosaltres. El president no pot parlar de que Catalunya és líder en país digital a Europa quan més de la meitat de la població no tenim accés a la banda ampla. Les telecomunicacions han de ser un dret. El que no pot ser és que aquests drets es vegin mermats perquè hi ha una infraestructura que és bàsica que no es considera un dret, sinó un recurs amb el que especular. A la trobada hi assisteix en Ramon Roca, president de la Fundació sense ànim de lucre Gifi.net, que promou una xarxa de telecomunicacions oberta, lliure i neutral, basada en una infraestructura mancomunada. El salvapantalles, heu vist allà una casa pagès? Allò és a casa meva. I allò és el que tenim connectat amb fibra. I allò es pot connectar. I no és un miracle, i ho han fet i estem a Catalunya. El problema és que les operadores, com que està privatitzat, són interessos privats. És a dir, és una gran ingenuïtat pensar que, per exemple, les operadores tenen interès en connectar-ne a tothom. És a dir, quan tens un interès econòmic, el que t'agradaria és que tothom visqués a les ciutats perquè amb poc esforç podries connectar a tots els clients i tot el que hi ha entremig, si fos un desert, millor. No t'ho diran mai obertament, perquè això quedaria malament, però l'interès econòmic, òbviament, és aquest. Això és una perversió del model, en el qual es veu molt clarament que aquest operador el que busca és un retorn ràpid de les seves inversions i no connectar la gent del territori, només anar al lloc on li interessa. I això és el que fan els operadors grans i el que moltes vegades operadors més petitets també ho imiten. Per entendre millor els interessos de les grans operadores, cal saber com funciona internet. Al Centre de Cultura Contemporánea de Barcelona, un voluntari de Gifi.net ho explica. Internet podría estar dentro de las 10 palabras más famosas de la cultura actual y difícilmente alguien puede explicar bien lo que es Internet. La palabra Internet la buscas en Google y le pones en imágenes. La forma gráfica de representar Internet es una nube. La idea de nube es ideal porque tú eres un operador o un consumidor y tú te conectas a la nube y de ahí bajan las cosas. Yo creo que esa metáfora que ha operado bastante bien a nivel comercial tiene implicaciones desde los imaginarios, que te prohíben entrar a analizar la parte política, porque además, ¿a quién le preguntas? ¿A quién le llamo para decirme cómo opera Internet? ¿A la alcaldesa?
al del servicio telefónico de Movistar, no hay una entidad, o sea, es nebulosa total en ese sentido. Pero en el fondo no hay nube por ningún lado. Es lo más parecido a un tramado eléctrico. La relación de tirar un cable, el típico hilo con botes de yogur y nos conectamos, esa es un poco la relación de la construcción de lo que sería esa infraestructura. A Espanya, els oligopolis i monopolis dominen alguns dels sectors com la distribució d'energia. Les telecomunicacions han estat en la mateixa situació durant molt de temps. El 1997, l'empresa pública que ostentava el monopoli del sector de les telecomunicacions, Telefònica, es privatitza. La recent formada societat anònima hereta la totalitat de la infraestructura de coure que ja cobria pràcticament tota la geografia del país. Per permetre l'entrada de nous competidors, se l'obliga a llogar l'ús de la xarxa a altres operadores a uns preus que regula la Comissió Nacional dels Mercats i la Competència. El desplegament de la fibra òptica a partir del 2008 canvia les regles del joc i acaba amb el monopoli de Telefònica sobre la infraestructura física. Ara qualsevol operadora té dret a desplegar la seva pròpia xarxa de fibra òptica. Això provoca una batalla entre operadores que continua actualment. Aquestes competeixen per ser les primeres a desplegar la seva pròpia fibra a les zones més rendibles, on hi ha més població, descuidant-se de les zones rurals. Estic al centre de Barcelona. Com podeu veure, aquí abunden els cables de fibra òptica. Només en aquesta façana han desplegat fibra no una ni dues, sinó 3 operadores. Aquestes caixes és on hi ha les connexions de la fibra òptica que arriben de la centraleta i es reparteixen per cada una de les vivendes que hi ha aquí. Molts dels quilòmetres i quilòmetres de cable de fibra que omplen les façanes del nostre país són innecessaris. La manca de regulació ha fet que cada operadora desplegui la seva pròpia infraestructura. Això fa pujar els costos una barbaritat perquè cada empresa ha de desplegar el seu propi cable en paral·lel al cable d'una altra empresa. És com si hi haguessin 5 empreses d'aigua, cada empresa tingués la seva pròpia canyeria i cada canyeria portés un 5% d'aigua. La capacitat de la fibra òptica hem de considerar a nivells pràctics que és pràcticament infinita i, per tant, ben gestionat amb una sola fibra i hagués pogut passar no només el que necessita aquesta comunitat, sinó tot el barri o tota la ciutat sencera. Una gestió més eficient de la infraestructura ens permetria utilitzar l'excedent d'infraestructura d'aquí per donar cobertura a altres llocs, com per exemple pot ser a molts municipis de la Ribera d'Ebre, on actualment encara no hi ha el més mínim servei de fibra òptica. És a dir, no necessitem 3 carreteres en un lloc i cap en un altre. És una barbaritat. I això amb telecomunicacions s'està produint amb tota normalitat i espanta, no? Perquè dius, no té cap sentit comú i, de fet, l'únic que ho explica és la fase especulativa en la que ens trobem. Vivim en un país que tenim els recursos que tenim i hem de ser eficients amb la construcció d'AVEs, amb la construcció d'aeroports o amb la construcció de xarxes de fibra òptica. Tenim les façanes amb 3, amb 4 caixes de fibra òptica de diferents operadors i, per tant, estem fent un malbaratament de recursos perquè estem sobreconstruint coses que no tocaria. Europa apreta molt perquè no fem overbuilding, no fem sobreconstrucció d'infraestructures, que en construïm una i que la posem a disposició, perquè si en construïm i la posem a disposició farà que els nostres recursos, aquells que portem com a consumidors o els que portem com a administracions públiques, el diner públic, s'inverteixi d'una manera adequada i sigui molt més eficient. Sobre el terreny, tot això s'organitza de manera similar a la xarxa viària. Les empreses minoristes despleguen l'últim tram, el que arriba a cada casa, assimilable als carrers i camins d'un poble o d'una ciutat. Se'n diu última milla. Per connectar pobles i ciutats entre ells, és a dir, per connectar xarxes minoristes entre elles, cal recórrer distàncies més llargues i fer circular més tràfic d'informació. Per això estan les autopistes de fibra òptica, anomenades troncals, que són gestionades pels venedors a l'engròs del mercat majorista. La situació que denuncia la plataforma Ens toquen la fibra és que hi ha barreres d'accés a les troncals que ja arriben a la gran majoria de municipis de Catalunya. De fet, de troncals n'hi ha moltes i de propietaris diversos. En el cas de la Ribera d'Ebre passen les troncals de fibra òptica de Red Elèctrica Espanyola, que passa pels cables d'alta tensió, la troncal de DIF desplegada en paral·lel a les vies del tren i Telefònica té troncals que travessen la comarca. El problema és que el preu del lloguer d'aquestes troncals és massa elevat i resulta impossible per a petites operadores locals pagar-ne el lloguer i desplegar l'última milla fins als usuaris finals.
Això fa que els veïns d'aquests municipis es quedin sense fibra per culpa de l'especulació de les grans operadores. Ens trobàvem que ens demanaven preus exageradíssims de lloguer de fins a $500.000 de lloguer anual, no? I per tant això era totalment inviable. Davant la problemàtica d'accés a les troncals, la Generalitat de Catalunya engega l'any 2010 el projecte Xarxa Oberta de Catalunya, una xarxa troncal de fibra òptica pública. Aquesta sí que compta amb preus regulats i assequibles. El projecte, malauradament, no acaba complint amb les expectatives de les zones rurals. La situació econòmica del moment no permet fer la inversió planificada i acaba retallada a una tercera part del que calia per connectar a tothom. El 2021, 11 anys després del seu anunci, si bé connecta totes les capitals de comarca i arriba a la gran majoria de la població, la xarxa oberta de Catalunya només passa pel 32% de municipis. Per exemple, a la comarca de la Ribera d'Ebre només arriba a la capital Móra d'Ebre. Davant la insuficiència d'aquest primer projecte, a finals del 2013 el conseller d'Interior Felip Puig anuncia un segon intent de connectar les zones rurals, la xarxa de fibra òptica de Catalunya, anomenada Xfocat. El contracte per valor de 100 milions d'euros s'adjudica a Telefònica i promet arribar aquesta vegada sí a totes les seus de la Generalitat repartides pel territori, incloent-hi escoles i jutjats de pau presents al 76% de municipis catalans. Una clàusula d'aquest contracte obliga Telefònica a oferir la xarxa Xfocat al mercat majorista en base a una oferta majorista molt competitiva i l'obligació d'oferir als ens locals connectivitat en condicions molt avantatjoses. Tornem a les Terres de l'Ebre, en concret a la Torre de l'Espanyol, un municipi de 600 habitants. Entrevistarem el seu alcalde per saber si aquí es poden connectar a la Xfocat, la xarxa de fibra òptica de Catalunya. Aquí hi ha fibra, arriba a Xfocat, hi ha un cable de l'entrada del poble, entra aquí, connecta el jutjat de pau, segueix creuant tot el poble pel mig fins a la part de dalt on hi ha les escoles i connecta les escoles. I és gaire complicat posar algun aparell que faci que els veïns es puguin connectar a aquesta fibra òptica? No, sense jo ser tècnic i per la manera que m'ho han explicat és simplement allà on hi ha un punt de connexió, és que ells l'obrin i que a partir d'allà un operador local tiri la seva fibra i serveixi la resta del municipi. És tan senzill com això. Quan van voler començar a passar el cable de fibra, doncs m'heu aconseguit un petit interlocutor per poder demanar això, simplement, de dir, no, feu el que hagueu de fer, no diem que hagueu de connectar la resta, però obriu-nos el punt de connexió per l'operador local, poder connectar i desplegar la seva xarxa de fibra, i la resposta va ser que no, i després va ser, bueno, sí, però 6.000 euros al mes. Si ells és el que en tenen per un preu mòdic, doncs bé, potser són les xifres que ells treballen, però evidentment per un ajuntament que no arribem a 700 habitants és una xifra inassumible, 70.000 euros l'any, i per un operador petit amb 100 i alguna connexions, evidentment, també és inassumible. Davant l'incompliment de part de les promeses de la Generalitat i el descontent dels habitants de molts pobles petits, el discurs del govern resta importància a la dècada d'espera viscuda per qui tenia la fibra a tocar de mà. Ens desplacem a Barcelona per traslladar la problemàtica d'accés a la xarxa Xfocat al conseller de Polítiques Digitals, Jordi Puigneró. Xfocat no existeix. Avui Xfocat no existeix com a projecte, no existeix, no és un projecte. Nosaltres el que vam fer va ser un contracte amb Telefònica, en aquest cas, per donar servei a les seus de la Generalitat. I en aquest contracte sí que és veritat que hi posava també una clàusula que deia, home, i que aquesta xarxa també serveixi perquè s'obri a ciutadans i empreses. En teoria li convindria a ella fer negoci i dir, permet tocar altres operadors, però en la realitat no passa. M'imagino perquè no deuen voler que la competència els entri o pel que sigui, doncs els preus que oferten no són preus atractius. Poder havia de ser iniciativa o de la Generalitat, si ho volia complir, o bé de Telefònica, si ho volia complir, o de tots dos, si es posaven d'acord, no? I anar en el regulador, la Comissió Nacional de Mercats i la Competència, i dir-li, mira, proposem que els preus perquè un operador alternatiu utilitzi aquesta xarxa de fibra òptica amb aquestes condicions sigui aquest. Què et sembla? I llavors allà hagués marcat un preu. Com que no es va acabar de concretar això, no es va marcar un preu i, per tant, ja està, ja tenim una excusa, vingui de qui vingui, perquè no hi hagi la possibilitat d'utilitzar aquesta xarxa de fibra òptica, l'Xfocat. Si la Generalitat denunciés a Telefònica per incompliment del contracte, la CNMC hi tindria alguna cosa a dir.
no està tenint un paper actiu perquè segurament mai ningú ha portat el conflicte davant de la CNMC. No? La responsabilitat per mi ara mateix està sobre la taulada de la Generalitat de Catalunya, que és la responsable de que els contractes que signa amb agents privats es compleixin. Ho vaig denunciar, vaig fer articles a diferents mitjans, que indirectament també em va arribar que això removia molt els nervis a certes conselleries, no? I a certs espais de la Generalitat, no sabem per què, i la resposta va ser sempre que aquesta xarxa no es podia utilitzar, tot i que hi ha diners públics destinats perquè aquesta xarxa existeixi. Per tant, és una malversació, podríem dir, fins i tot, de diners públics. Crec que a la totalitat dels pobles estem igual. La solució no vindrà donada per les institucions de més a dalt, que és el que ens hauria de garantir a les zones rurals, tenir el mateix servei que està tenint algú al Passeig de Gràcia de Barcelona, perquè som igual de ciutadans a primera que ells i paguem igual d'impostos, però aquí no gaudim d'aquest servei tan essencial com és avui dia. Tenim molt clar que la solució passa per autogenerar-nos nosaltres la solució, que és el que acabarem fent i ens ho portarem. La plataforma Ens Toquen la Fibra s'ha cansat de reclamar l'accés a les troncals existents. Després d'aquesta vessant més activista, de reclamar, vam necessitar passar a l'acció. Això, passar a l'acció, significa començar a veure com podríem desplegar nosaltres una xarxa que fes la mateixa funció aquí a la Ribera d'Ebre. Davant la insuficiència de l'actuació de la Generalitat, decideixen construir el seu propi projecte basat en el model de Gifi.net. Ens desplacem a Gurb, Osona, als orígens de la lluita per l'accés a internet a Catalunya. Allà, Gifi.net va néixer el 2004 com un moviment ciutadà. A principis dels 2000 ja es reclamaven les connexions de coure a DSL. En aquells anys cap operadora oferia connectivitat a internet als pobles petits o cases disseminades com per exemple la d'en Ramon Roca. Cansat d'esperar que la solució vingués de fora, en Ramon va decidir buscar una alternativa conjuntament amb altres aficionats a les telecomunicacions. Llavors no hi havia gaires equips per fer això. I aquest va ser un que ens muntàvem nosaltres mateixos per fer la connexió. Això era l'equip de comunicacions i aquí hi havia tota la part d'electrònica. I això és l'antena. És un disseny que vaig trobar a internet que em va agradar molt perquè era senzill de fer i sobretot que el vaig fer de cara que aguantés a la intempèrie. Està muntat sobre tubs de plàstic i el que fa d'antena és aquesta espiral, com una molla. Això és vintage. Amb aquestes primeres antenes, en Ramon i altres voluntaris de Gifi.net van començar a construir la seva pròpia xarxa sense fils. Per funcionar, aquestes antenes anomenades radioenllaços necessiten connexió visual, és a dir que s'han de veure entre elles. El que permeten és connectar un punt directament amb un altre, com si es tractés d'un fil invisible. Y de ahí viene lo de Gifi, porque es GURB. Y era como la idea esta del orgullo payés, siempre nos critican porque decimos mal las palabras en inglés. Entonces nuestro proyecto va a ser GURFI y de ahí empezó el cachondeo y salió Gifi.net. Básicamente, parte del proyecto se basa en romper esa barrera de que Internet no lo podemos moldear, de que es algo de unas empresas y nosotros nada más somos consumidores en ese sentido como muy claro. I a partir d'aquí va ser quan vam començar a crear els primers enllaços estables entre tres pobles, entre Gurb, entre Malla, Vic i Santa Eugènia de Berga, a la comarca d'Osona. Tenies amics coneguts que volien fer el mateix i anaven fent pinya. Et venia el veí i diu, jo també em vull connectar. Això es va anar estenent i ho posem a disposició d'altra gent que ens hi vulgui ajudar, que ho vulgui fer, que ho vulgui replicar, molt inspirat en el programari lliure. La necessitat de connexió a internet de la zona va provocar una demanda exponencial també de persones sense coneixement en aquest àmbit. Gifi.net ha evolucionat de ser una xarxa comunitària que estava gestionada per persones voluntàries a professionalitzar-se moltíssim i a créixer moltíssim. El do it yourself significa que necessites uns coneixements i dedicar-hi unes hores que moltes vegades la gran majoria de la població no pot dedicar-les. Els serveis professionals permeten arribar a molta gent que d'una altra manera no s'haguessin connectat a la xarxa de Gifi.net. El que comença com un moviment ciutadà, ràpidament desperta l'interès d'entitats de tota mena a la comarca. Empreses, ajuntaments i societat civil treballen conjuntament en el creixement exponencial d'aquesta xarxa de comuns que avui en dia connecta unes 60.000 llars arreu de la península. La falta de rendibilitat econòmica que al·leguen les grans operadores per no desplegar a les zones rurals queden desmentides quan el 2009 la xarxa Gifi.net fa el salt a la fibra òptica i desplega allà on no ho fa el model especulatiu. Els beneficis no són astronòmics ni tampoc immediats, però hi són.
Quan fas una casa, has de fer passar els serveis, i els serveis són aquests tubos que veiem. Això és l'aigua, això és la fibra i això és l'electricitat. D'aquestes tres coses, la més barata és aquesta, però molt més barata. I les companyies ens deien que era impossible portar internet i tot això. Quan aquesta inversió ja l'estava fent. I és tan fàcil, doncs, ja ho veieu, no? Això és un plàstic, això val cèntims al metro. Que no sigui rendible per una gran operadora arribar a territoris rurals o en zones disseminades, això és una mentida, perquè si nosaltres som capaços de connectar cases de pagès i arribar a connectar gent que està a dalt la muntanya i donar-li connectivitat amb fibra òptica connectats a 1 gigabit, què no podrà un operador com Telefònica, no? El 2007 ens van donar el Premi Nacional de Telecomunicacions des de la Generalitat de Catalunya. Llavors, en aquell moment vam dir, home, aquest premi l'hem d'aprofitar per construir, ja que fins ara som un grup, un projecte sense entitat jurídica, i això cada vegada té més quantitat de persones connectades, doncs hem de constituir una entitat jurídica que pugui garantir que el model es vagi extenent, i aquí va ser el 2008 quan vam crear la Fundació. Crear la Fundació sense ànim de lucre permet solucionar també el principal escull que limitava els usuaris de Guifinet, la manca de sortides a internet. Connectar cases amb radioenllaços està molt bé, però si no hi ha una connexió amb la resta de xarxes, aquesta queda aïllada i els usuaris només poden accedir al que els altres membres de la petita xarxa hagin compartit. No poden accedir, per exemple, als continguts de YouTube, de Google o fer una videoconferència amb el seu metge, ja que aquests serveis estan en una altra xarxa. Abans del 2009, la manera de connectar-se amb el món per als usuaris de Guifinet era precària. Només uns pocs dels usuaris es podien connectar amb ADSL perquè calia viure en una zona on haguessin arribat les grans operadores. Aquestes poques connexions s'havien de repartir entre molta gent sense poder ampliar la capacitat de l'ADSL. Aquest problema va fer que moltes empreses, associacions i ajuntaments unissin forces sota el paraigua de la Fundació Guifinet. Un cop reunits els diners i creada l'entitat jurídica, van poder llogar una troncal fins a Barcelona en les mateixes condicions que les grans operadores. La troncal permet navegar a gran velocitat fins a la capital catalana, on hi ha un dels ports internacionals de l'internet. Des d'allà, el món i tots els continguts possibles. Tot passa per aquí, a la zona franca de Barcelona. Aquest edifici que tinc a darrere és on arriben la majoria de xarxes desplegades per Catalunya i es connecten entre elles. És una mica com si fos el Mercabarna de l'internet. De fet, aquí és on es produeix el miracle, la xarxa de xarxes mundial. I és d'on ve la paraula internet, en català xarxes interconnectades i en anglès interconnected networks. D'aquí surten uns tubs de fibra òptica d'alta capacitat que connecten aquest edifici amb altres punts d'intercanvi repartits pel planeta. Connectar-se a Barcelona, per tant, permet als participants de Guifinet tenir accés directe a la xarxa mundial d'internet sense dependre de les operadores convencionals. Avui en dia, el que va començar com una xarxa d'activistes que es connectaven amb radioenllaços s'ha convertit en un model econòmic viable que ja ha permès l'arribada de la fibra òptica a molts pobles i masies en zones rurals. Un any després de la creació d'Ens toquen la fibra, a la Ribera d'Ebre les eleccions municipals de 2019 han permès l'entrada de nous polítics als ajuntaments i aquests han recollit les demandes de la plataforma. Un d'ells és en Joan Martínez, col·laborador d'en Ferran, que ara és regidor de l'Ajuntament d'Ascó. Un dels seus objectius és portar la fibra òptica al poble amb l'ajuda de la Fundació Guifinet. Jo crec que el que bloqueja la connexió de fibra òptica, primer és el desconeixement de com funciona tota l'existència de la burocràcia i organismes que s'encarreguen de les telecomunicacions. La segona és la voluntat política, que al final, si t'hi fiques, ho pots aconseguir. I la tercera és falta de cooperació, al final, entre diferents entitats com són institucions, moviments socials i fundacions. Juntament amb en Ferran i en Ramon, el nou regidor organitza una trobada on assisteixen alcaldes i responsables d'operadores de la zona. Volen promoure el projecte de desplegament d'una xarxa de fibra òptica mancomunada a la comarca. Està demostrat en multitud d'estudis que quan s'implanta fibra òptica en una regió, el PIB en els següents 5 anys puja una barbaritat. I si joves del territori diuen que volen crear un operador de telecomunicacions i en comptes d'anar-se'n a viure a Barcelona, doncs muntar una botigueta, ho puguin fer, ara i en un futur.
La idea ràpidament desperta interès i a principis del 2021 el projecte es comença a materialitzar. A la Ribera d'Ebre s'hi sumen dues comarques veïnes, les Garrigues i la Terra Alta. Creen la xarxa Greta, seguint el model de Guifinet. Es lloga en primera instància una troncal des d'Ascó fins a Barcelona. A partir d'aquest punt de connexió a Ascó, es desplega una troncal comarcal entre els diferents pobles que participen de Greta per no haver de llogar una troncal a cada poble, la qual cosa faria inviable el projecte per ser massa car. Un cop connectats els pobles, es desplega l'última milla per l'interior de cada poble. Tota aquesta xarxa es gestiona com un bé comú i el seu finançament s'obre a tothom que hi vulgui participar. En el cas de la xarxa Greta, són la Fundació Guifinet, l'Ajuntament d'Ascó, diverses plataformes ciutadanes, donacions de particulars i 5 operadores de proximitat que ofereixen els seus serveis sobre la xarxa. Aquest model de multipropietat mancomunada és complex de gestionar, però existeixen eines que ho permeten. Nosaltres treballem bàsicament en el territori amb el que en diem taules de compensacions. Allà és en el lloc on es parla de com evoluciona la xarxa, cap a on es tendeix per fer el desplegament, quins diners s'han invertit, quins diners s'han d'invertir, quin cost han de tenir les coses. I aquest conjunt de diferents actors amb diferents interessos és el que aconsegueix que aquesta xarxa tingui alineats els incentius individuals i els incentius col·lectius. Una infraestructura compartida pels diferents actors que hi participen i un ens coordinador, en aquest cas la Fundació Guifi.net, que vetlla perquè no es corrompin els valors inicials i la sobirania compartida del projecte. De fet, al final el que controlem és que hi hagi una comptabilitat molt clara i molt transparent per fer possible, sí, és evident, el guany econòmic d'algunes empreses que han fet inversions, però també que s'arribi tot arreu i que, per tant, els diners no siguin extractius i no vagin destinats a altres finalitats. Són projectes que apropen la governança, que apropen l'ownership, que diuen en anglès, la propietat sobre la infraestructura, a la gent, al territori. La gent que dona diners també pot influir en aquesta xarxa i això és una cosa que no pot succeir quan estem parlant de grans empreses com Telefònica, Orange, Jazztel, perquè els òrgans de decisió, la propietat d'aquesta infraestructura queda molt lluny de la ciutadania. Els anys de lluita per fi donen els seus fruits i en Ferran ja pot observar com les obres del desplegament de la fibra surten d'Ascó cap a Flix. Doncs és molt il·lusionant, estar durant tants anys treballant, picant portes, intentant fer aliances, i veure realment que quan hi ha voluntat se poden fer realitat coses que a vegades ens fan creure que són impossibles, com és que els municipis despleguin una xarxa amb el suport de la ciutadania i que sigui una xarxa de comuns i una xarxa que és de tots, al cap i a la fi. Home, significa que hi haurà un desenvolupament econòmic, almenys hi haurà la possibilitat de que les empreses puguin vindre aquí i el hàndicap de les comunicacions no hi sigui. I, a més, genera una economia circular que al final és la que mou i la que fa desenvolupar econòmicament una zona. Com que la xarxa és de comuns, s'evita la duplicació d'infraestructura i cal menys inversió inicial per part de les 5 operadores que de moment operen a Greta, ja que totes passen pel mateix fil. Només a Ascó, més de 200 llars i empreses ja gaudeixen de la fibra. Una d'aquestes és Nemon, que ha acollit de braços oberts l'arribada de la gran velocitat de la fibra i el tracte que els donen les operadores de proximitat, en aquest cas una cooperativa de treball del territori. És evident, una empresa molt més petita, molt més propera, per mi no hi ha color en quant a servei. Tinc el telèfon d'un dels responsables del meu proveïdor. Això a Telefònica, amb el senyor alerta o amb el senyor de turno que hi hagi ara, que no sé quin és el senyor Telefònica ara, no ho tinc. Per tant, brutal, ja l'he dit al Ferran alguna vegada, com a empenta i com a capacitat de resolució, xapó. Després d'unes setmanes d'espera, en Ferran Reyes ja veu com els operaris avancen i arriben fins al seu carrer. Greta i Guifinet han demostrat una vegada més que l'internet és una tecnologia a l'abast de la gestió local. Avui és el gran dia per Ferran Reyes. La fibra òptica per fi arriba a casa seva. Els impulsors de la xarxa Greta han aconseguit en 2 anys el que la Generalitat no ha pogut fer en 10, en una dècada. Aquesta fita sense dubte marca un abans i un després aquí a les Terres de l'Ebre. En Ferran per fi té la possibilitat de tornar a viure al poble. A Catalunya, després del regust amarg de la Xfocat, la Generalitat continua apostant per la xoc, és a dir, pel desplegament de la xarxa troncal pròpia i amb preus regulats. Ara ja hem fet molta feina perquè hem arribat a totes les capitals de comarca i per tant vol dir que ja estem presents a tot el territori. Però ara ens queda encara aquest tram final en molts llocs, que vol dir aquest
9% de població que ens falta, però que equival pràcticament a un 50% dels municipis. I això ho podem fer, ens hem calculat que ho podem fer en l'aprovació del proper pressupost, posar els recursos perquè això s'acabi. I això vol dir que s'acabaria el 2022. Estem l'any 2021 i encara no ha arribat i tampoc se l'espera, vull dir, ja van dir que arribaria fa 2 anys, van dir que arribaria fa 1 any i encara no la tenim aquí. Això no es pot aconseguir amb el model que hem viscut durant els últims 100-150 anys, sinó que han de sorgir nous models, que al cap i a la fi són una reformulació dels que ja existien en el passat. La gestió dels comuns, que és una gestió d'èxit que existeix, no és algo nou, és la fórmula natural en la qual s'han gestionat els recursos que són finits i que són de comuns, com poden ser carreteres, com poden ser els mateixos cables de fibra òptica, com pot ser les canonades d'aigua, que és lògic que estiguin controlades per les pròpies comunitats o amb un interès col·lectiu o un interès públic. I, per tant, és una nova etapa en la qual tot això tindrà, crec, molta més predominància. Cada vegada són més les comarques rurals que veuen néixer xarxes de fibra òptica mancomunada. Internet agrada més quan és obert, lliure, neutral i no especulatiu. Punt d'accés, bona tarda. Hola, bones. Mira, soc Ferran Reyes, veí de Flix, i voldria saber si puc connectar-me a la fibra òptica de la xarxa Greta ja aviat al carrer Comillarets d'aquí de Flix. Quin carrer m'has dit? Carrer Comillarets. Vale, sí, en principi sí que tenim cobertura en aquest carrer i ja et podríem donar servei. D'acord. Estaries interessat en fibra només? Sí, només fibra. Després, més endavant, ja miraria mòbil. Vale, doncs t'explico. Nosaltres tenim fibra 600 megas simètrics per 39,90 i si estiguessis interessat, amb un parell de dies o així podríem anar-t'ho a muntar. D'acord. Jo he fet la donació de 1.500 euros d'infraestructura a la Fundació. Entenc que el descompte se m'aplica, no? Sí, ja has fet l'aportació a la Fundació i ja està registrat. Nosaltres, la Fundació ens informa i llavors si tens el descompte aquest de 17 euros, per tant et sortiria en 22,90. Vale, d'acord. Heu dit que podíeu vindre demà? Sí, demà passat segur que te faríem un truc abans i Vale. ja t'agafaríem les dades ja quan te truquem i ja ho arrenquem. Perfecte. Doncs genial. Doncs moltes gràcies. Molt bé. Vinga, un truc. Vinga, adeu.